Benvinguts a Equip Skywalker. Avui us portem una autèntica bèstia de l'imperi. Doncs sí, portem un vehicle que va fer tremolar la rebel·lió a Hoth i que avui podrem controlar nosaltres. Exactament, Leia. Avui tenim l'Star Wars Youcommand AT-AT. És un AT-AT teledirigit que té llum, so i a més es pot programar i té moltes coses més. Però és que a més aquest Walker no és només una figura, sinó que és un vehicle de combat en acció. Comencem amb la missió imperial. D'entrada, aquesta caixa és imponent. Aquí podem veure la AT-AT en acció i també una prèvia vista del mando. Sí, però és que a més, al darrere ens explica les seves funcions, el moviment que té de totes direccions, la llum, el so i molt més. Sí, i és que a més també tenim a l'X-Wing, el Falcó Mil·lenari, el Stormtrooper i el Darth Vader de la mateixa col·lecció que podrem veure en altres vídeos. Sí, però no ens centrem en altres coses. Primer anem amb la AT-AT i després ho veurem. D'acord. Vam poder veure per primera vegada a la AT-AT a l'episodi 5 a l'atac de Hoth. Aquestes màquines definitives i titàniques dimensions aterrorien la galàxia i semblava que no tenien cap punt feble. Avançaven a pas ferm i aterridor. Aquí tenim una AT-AT amb una mida impressionant i molt fidel a la pel·lícula. Les potes tenen un sistema articulat i el cap es pot moure per donar-li molt realisme. A més, té detall a la cabina que ens permet imaginar com si els conductors d'aquesta màquina l'estiguessin portant. I a més, en compte amb els canols perquè aquest AT-AT ve equipat amb efectes de llum i so. Ara ve el més interessant, aquest AT-AT es pot controlar a distància. Aquí tenim els controls en moviment per avançar, girar i moure el cap. També tenim els botons de so i llum, i quan prenem un d'aquests dos botons, dispara. Avui tenim molts AT-ATs i la veritat és que el que hem ensenyat avui és el que més ha destacat per la seva mobilitat, per la seva interacció. I Leia també pel seu realisme, ja que és una peça tant de col·lecció com per jugar. I el millor de tot és que té un mode de programació. Pots indicar-lo i donar-li ordres perquè les executi ell sol. Per exemple, li donem aquí que és programació, li donem aquí, li donem aquí i li donem aquí. Després li tornem a donar aquí i ja ho tenim. I si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li un bon like. I no oblideu subscriure-vos per veure més vídeos de l'Equip Skywalker d'una galàxia molt llunyana. I que la força us acompanyi!